Hola, bon vespre, benvinguts i benvingudes als que sou aquí i també als que ens estan veient des d'internet, des de la plataforma YouTube de Manresa Cultura. Comencem un nou cicle de Pessics de Vida, un nou curs en què tornarem de moment a estar en aquesta situació de cosa híbrida, diríem, entre presencial i internet, però que a més hem de continuar mantenint les distàncies per intentar evitar que es continuï propagant aquesta malaltia. Avui tenim el primer Pessics de Vida d'aquest cicle, d'aquesta temporada, que dèiem, però hem d'anunciar ja que ja tenim programats, pensats bàsicament, els dels mesos d'octubre i novembre. El mes d'octubre anirà inclòs dins el Tocats de Lletra, per tant serà un Pessics de Lletra que el farem en aquest cas un dilluns, el dilluns 25 d'octubre per temes d'agenda, i llavors el mes de novembre estarà inclòs dins del Cosmògraf. Per tant, l'entrevista d'avui i amb el primer Pessics de Vida d'aquest curs és independent, però els altres dos aniran associats dins una programació dins del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Manresa. Ja sabeu que el Pessics de Vida és un cicle que fem entre el Col·legi de Periodistes, que jo estic representant ara en nom del president, l'Enric Badia, que no ha pogut assistir avui, i el Centre Cultural Casino, que forma part de l'Ajuntament de Manresa. Avui, doncs, com deia, comencem aquest nou curs i tenim per poder-nos explicar la seva trajectòria el Roger Mas, que estarà entrevistat pel periodista, locutor, veu de totes les veus, gairebé seria la veu, com a mínim del Bages, en Xavier Serrano. Moltes gràcies, Xavier. Endavant amb la teva entrevista al Roger Mas. Gràcies. Roger, bona tarda. Benvingut a Manresa. Aquesta distància que ens uneix, separa el Solsonès i el Bages. Com aquesta, pràcticament. Ja seria això. Estem a prop, però has de fer una metàfora perquè uneix Manresa i Solsona. Però bueno, els solsonins la saltem. Sovint no, jo per ara que sí. Estàs de celebració, estàs celebrant aquests 25 anys de carrera, que ja comença a ser, ja és més que molts matrimonis, possiblement. I mira, és que volem celebrar-ho ja per començar bé. Ho faig tot o què, això? Com diuen els Manel, que demani un desig, no cal que em diguis si no vols, bufes les espelmes i estarem contents si aquest desig es fa realitat. Doncs va, escolta. A la primera. 25 més, aviam. Molt bé, això no se celebra cada dia, jo crec que era una data que s'havia de celebrar. Mira, no m'ha fet gràcia. Gràcies. Aquestes coses s'acostumen a fer al final i hem pensat que si la fèiem al principi, doncs ja a partir d'aquí l'entrevista ja anava com més suau, tot plegat. Comencem pel principi. Molts músics recorden que van començar gràcies al seu pare, a la seva mare, o un germà, o que els agradava una guitarra, o que estudiaven piano de petits, o un instrument a tocar, si no va agradat, va ser el teu avi matern, el Joan Soler. De quina manera va portar cap a la música? Bueno, jugant, que és la manera que a mi em va enganxar, perquè de totes les altres maneres en què es va intentar des de casa no va funcionar, com la de l'avi. L'avi el que feia era jugar amb el seu net. Aleshores ell tenia un clarinet metàl·lic de finals del segle XIX, que és una meravella, que ho conservo. Passa que no tinc la disciplina de tocar-lo, però és un instrument molt curiós perquè els clarinets són de fusta i a finals del XIX se'n van fer, no sé si se n'han fet, però en aquella època se'n van fer més d'un. I sembla com un sax soprano, però és un clarinet. Era un instrument prou dur, vull dir, realment és més dur que un clarinet, perquè era un instrument antic
i costava una mica de bufar. Com agafar una bicicleta vella. Sí, exacte. Però l'avi agafava el seu saxo tenor i ens posàvem el forat a l'escala per buscar la ressonància. I bàsicament el que feia era imitar-lo. Ell tocava i jo l'escarnia. I ens ho passàvem molt bé. I era una manera d'aprendre que jo no ho vivia com quan anaves a l'escola o anaves a l'escola de música o anaves al professor d'instrument o tot això estava tot disposat d'una manera amb un principi i un final, amb una lògica, fem això perquè això i això altre, i en canvi l'avi era no, aquí està. Possiblement va ser un precursor dels mètodes d'ensenyament de música d'avui dia. Sí, després has de tenir ganes, perquè clar, si després no hi ha dedicació i tal, no serveix per res, i de fet com a saxofonista i clarinetista no hi ha anat. Però amb músic sí, però va ser el coquet, va ser el coquet de... I als 12 anys crec que ja comences d'una manera una mica més seriosa, possiblement? Bueno, mig seriosa, perquè a la banda municipal i una orquestra de ball que hi havia a Solsona, crec que era mig seriós. I com és que algú amb 14, 15, 16 anys, com a mínim avui dia, o tenies 14, 15, 16 anys, es decantava més potser cap al rock and roll, la guitarra elèctrica... Tocava el mateix repertori de l'avi. Tocaves el mateix repertori de l'avi. Eren els mateixos papers que tocava la Diamant Club als anys 40. Les partitures de Joan Roure escrites a mà, no només, però aquelles les tocàvem, i recordo la cal·ligrafia del Joan Roure, eren arranjaments... Era molt divertit allò. I en canvi el rock and roll no. Jo crec que no ens ha sortit tan bé. Vam néixer una mica tronats. I crec que també haver llegit que algunes de les primeres actuacions o en públic que tenies ja com a cantautor van ser quan feies de professor de monitor en una granja escola i als nens els hi cantaves cançons. Sí, no ho portava bé, això. No? Això de monitor de granja escola no. I m'agradava molt això del saxo clarinet perquè estàvem a segona fila. I llavors davant hi havia la secció rítmica i els cantants i tot això, o amb la banda municipal també estàs per allà al mig, com una formigueta més, molt més còmode. I jo com a cantautor doncs vaig començar perquè Luis Paniagua va gravar una cançó i la meva pia l'èxit i les capilles va... Però jo no portava bé això de sortir a l'escenari i cantar. I la granja escola m'anà molt bé perquè jo no havia fet mai animació infantil, no en tenia ni idea, no sabia com es feia i me'n van ensenyar doncs el José, que hi havia allà, i un amic malaguanyat que va morir d'accident de moto a Indonèsia fa uns quants anys, que era Oriol Foll, que era nebot del Xesco Boix, i era una persona extraordinària que... A més, tenint com el José, tenien dues maneres de fer animació infantil molt diferents, i me'n van ensenyar ells. I el que em van ensenyar els nens és que... O sigui, que no vinguis a fer misses. Vull dir que és difícil. Quan et poses en un escenari has de mirar la gent i has d'explicar alguna cosa i no et pots encantar gaire, depèn del públic, depèn del moment, has de saber captar això. I una persona adulta és una persona que, la gent adulta som gent educada, que estem quiets i tranquils, encara que ens avorrim com una ostra, no ens dediquem a xiular ni a tal, però fem petits senyals, a vegades la gent es mou una mica, vull dir, amb gent adulta era més difícil de veure, el nen és molt immediat, quan un nen no... Estàs fent animació infantil i un nen no s'ho està passant bé o no li interessa, és immediat, és que està mirant les musaranyes i quan ja en veus masses i llavors has de respondre molt ràpid. La gràcia que amb un nen fas així i ja està. Aquesta és la gràcia. Amb un nen és més fàcil perquè fent el pallasso i fent quatre roqueries ja els tornaves a agafar i tal. Però jo crec que això em va ajudar a fixar-me que els adults som educats i no demostrem tant, però que si et fixes ben al públic ho veus. Ho veus si s'estableix una comunicació o no, o si allò... Us miraré tots, si s'estableix aquesta comunicació. Avui no ho sé perquè avui no canto. Però quan canto els miro molt. Parlaves del programa Èxit de Catalunya Ràdio, era l'any 96, 21 anys, i guanyes aquest premi, guanyes el Premi Èxit, que en aquell moment, clar, la Ràdio Nacional de Catalunya feia aquest certamen, feia aquest concurs.
I aquest primer premi ja va ser el primer de molts que has rebut al llarg d'aquests 25 anys, perquè pràcticament cada vegada que has tret un disc, per exemple, l'Underrock te l'ha premiat en qualsevol categoria que tingui, no? És a dir, el millor disc de l'any, millor disc folk, millor disc segons la crítica, segons el públic. Ha de ser una mica fumut, no? Que cada vegada que treus un disc tinguis aquesta mena de pressió sabent que te'l miraran una mica amb lupa a veure si està a l'alçada de l'anterior. No ho sé això tampoc, perquè jo crec que som un país que som molt, molt amables amb les coses que comencen, i jo la major part de la meva carrera, i cap als principis encara més, sempre vaig tenir la sensació que se'm mimava una mica des de la crítica, diguéssim, perquè vaig tardar molts anys jo que vingués gent als concerts. Als principis a mi se'm programaven concerts i se'm feien bones crítiques, però no hi anava ningú. No venia massa gent, la veritat. I jo tenia la sensació que se'm mimava una mica per això, que igual els hi devia agradar, devien pensar que allò, aquest xicot, igual al final es fa alguna cosa, no sé. O potser et trobaven com un punt exòtic, ve de Solsona, ve de... No ho sé, i jo llavors sí, sentia una responsabilitat molt gran, perquè veia que a mi des de la crítica se'm tractava d'una manera i a l'hora de la veritat la realitat era una altra. I això sí que em posava pressió, això, sentia que alguna cosa no estava fent bé, no? Però a la vegada també era un animar-te, vull dir, si seguien parlant-ne bé, poder era qüestió de seguir-me esforçant fins que sonés la flauta, si és que havia de sonar mai. Sí que ha sonat, no? A mitges. Bueno, depèn de com... Bueno, clar, no. El Cisa pensa que... El Cisa volia triomfar com el Serrat. Sí, ho sabem. Vull dir, triomfar de veritat. Ha de viure a Miami, aquestes coses. Jo no, jo a Solsona estic molt bé. Parlarem dels viatges teus, d'on has estat i on has tornat i això. Són 25 anys, són 11 discos, gairebé un disc cada 2 anys, cada 2, 3 anys. Tu fas allò tan tradicional de disc, gira, compondre, tornar a gravar disc, tornar a fer la gira, tornar a compondre, etc. Sí, però la gira sempre... No deixem mai de fer concerts. No és allò... Els concerts hi són sempre que es pot fer un concert es fa. Encara que t'agafi a mitja gravació d'un disc nou... Bueno, clar, mitja gravació és una mica complicat, però s'ha fet. De fet, mira, mitja gravació de l'últim disc que tocàvem amb el Copa Sant Jordi de Sant Boi, que era una història que no tenia res a veure amb la que estàvem gravant. Però sí, és que a mi és el que m'agrada. Fer cançons m'agrada, però és una cosa que potser de jovenet m'agradava més que ara. Ara segueix sent molt emocionant, però és que ara és molt... L'esforç és molt bèstia, ara, l'esforç, perquè són 11 discos, són més de 300 cançons, vull dir, no sé, jo miro les discografies de la gent i potser ja no cal dir tant, vull dir, el que has de dir poder una mica ja està dit, o ja ho has dit, llavors és un esforç que a mi em sembla que valgui la pena, que jo ho gaudeixi, perquè és el primer pas, perquè després em sembla que això hi hagi la possibilitat d'ensenyar-ho. I fer una cosa que tu mateix t'estimuli, amb els anys no està fàcil. El que passa és que això d'agafar el cotxe i anar a tocar és com una droga, això. Això és estupendo. És el que feia el meu avi. Anar a tocar pels puestos. I això, des de petit jo em mirava l'avi, veia les fotos i aquells trajes de farbalans que portaven i pensava que bonic ha de ser això, d'anar amunt i avall amb l'instrument i xerrar i que t'expliquin coses i saber històries i conèixer aquest lloc i conèixer aquest altre i llocs petits, sense grans... Em crea molt atenció això, conèixer el país, sí. Això sembla... l'expresident Jordi Pujol, que es dedicava pràcticament... Sí, però amb un saxo als dits. I una mica de grana de música a la butxaca l'americana. Parlaves de l'esforç que suposa fer cançons. Hi ha hagut moments en què tu has agafat poemes d'altres. Per exemple, vas agafar els poemes d'en Cinto Verdaguer per les cançons telúriques, o vas agafar poemes de Joan Maragall, Miquel Martí Pol, Eulàlia Enciso Vila, Toni Gol i Roca, Amadeu Vidal i Bonafont per al disc Per Nas.
haver de fer només el 50% de la feina, després d'haver fet el 100% en altres ocasions, és una mica com tenir un període sabàtic, pràcticament, o suposa un esforç igualment gran? És encara més fàcil perquè jo diria que cap d'aquests poemes, bueno, sí, els de Verdaguer sí, els de Verdaguer sí que els vaig musicar per... sí que va haver un esforç de dir he de fer això i ho he de fer, però tots els altres, tots els que hi ha a Parnàs, és un recull dels que he anat musicant al llarg de la vida, i han sigut tots perquè m'agradava molt aquell poema, i quan m'agradava molt un poema, de tant recitar-lo al final acaba agafant una música. Vull dir, no és que sigui la meitat de fàcil, és que és facilíssim, perquè, bueno, facilíssim, costa 30 anys, sí, parlem de... perquè sí, són 30 anys de musicar els poemes de Parnàs, és un recull de musicacions al llarg de 30 anys, vull dir que és com deixar de fumar, per exemple, saps? Jo sé perquè no he fumat. Ara al desembre farà 2 anys que vaig fumar l'última cigarreta, i és sorprenent el bé que s'està i el fàcil que és no fumar cap cigarreta, no, però realment he tardat 27 anys. No és una cosa que es faci d'un dia per l'altre. Vull dir que hi ha coses que Francesc Pujols deia que una cosa quan cau, cau. Pujols ho deia esperant que sigui Espanya, això ho veig una mica més enllà, però no us penseu. Vull dir, hi ha coses que es veuen molt fermes i molt sòlides i molt valentes i en canvi de cop i volta, sense haver-nos adonat perquè no hem estat al cas o perquè no veiem la cosa des de l'angle adequat, allò està a la punta, està a punt de caure i no ho sabem, i tu encara ho veus ferm i valent i de cop i volta fa crac i cau. I això és el que passa quan passa una cosa d'aquestes, que llavors passa com si fos una cosa molt fàcil, com si això hagués estat ja adonat, i és simplement que no t'havies adonat que hi ha hagut tot un procés per anar portant la cosa al límit fins que es produeixi. Sabia que parlaries de Francesc Pujols en un moment o un altre, perquè sembla ser una figura que reivindiqueu uns quants autors del país. No, qui era Francesc Pujols? Jo crec que bàsicament era un humorista. Sí, oi? Ell en teoria era un filòsof i és una persona que... Perdona, en algun moment jo he arribat a creure que és un personatge inventat fins i tot. Podria ser. En algun moment ho he pensat, perquè és d'aquells que està en boca de tothom, no? És com Josep Pla. Josep Pla t'imagines que ara descobríssim que Francesc Pujols era un personatge inventat? Hosti, m'agradaria. Quimi Portet també el reivindica molt, per exemple. El que passa és que, clar, no crec que fos inventat perquè la influència que va tenir sobre la cultura catalana d'abans de la Guerra Civil és brutal. O sigui, hi ha una cultura en la primera meitat, en el primer terç del segle XX a Catalunya que no es pot entendre sense Francesc Pujols, perquè figures com Segarra, Josep Pla o el mateix Salvador Dalí sense Francesc Pujols serien d'una altra manera. La influència de Pujols en aquestes 3 figures és tremenda i són gent prou diferent els uns dels altres, i és una enyorança és com... Ara no voldria posar nostàlgic, endavant. Però un té la sensació que és com si hagués sigut l'última ocasió en què aquesta cultura va tenir l'ocasió de... Bueno, és l'època dels nacionalismes, no? Al segle XIX, del forjament de les identitats nacionals, dels estats-nació al segle XIX, i apareix el nacionalisme en la música, en la literatura, que és això de construir una identitat nacional al voltant d'una llengua, això passa en la música russa, passa en totes les cultures, i la nostra cultura, tot i no tenir un estat, va fer aquest camí. A partir de la Renaixença va fer aquest camí i es va construir un corpus aquí de cuidado, i això quedés truncat l'any 36. I jo crec que Pujols una mica hi ha l'enyorança perquè la castanya va ser còsmica, o sigui, el cop a la nostra cultura amb la Guerra Civil i amb el franquisme és brutal, és sorprenent la força que té aquesta llengua i la força que tenim com a cultura de superar allò. I ara estem vivint un moment que també té la marinera. Encara ho arrosseguem. Ara estem en un moment molt delicat. També és un altre d'aquells punts... Aviam, tenim tots els números de perdre,
però fa tants anys que els tenim tots i no hi ha manera que, com deia Salvador Espriu, no, aquest país, aquesta llengua té una mala salut de ferro. Vull dir que sempre anem allà estossegant, però no hi cabe d'haver manera. I en Pujols ja veure això, veure la nostra cultura, la nostra manera de veure el món expressat a través d'una llengua i d'unes maneres de dir, unes expressions, uns jocs de paraules, i un sentit de l'humor que té unes arrels fondes, no? En la nostra història, veure des d'un punt de vista irònic, amb sentit de l'humor i no d'una manera tan dramàtica com ara potser ho he expressat. No? Un sentit de l'humor que tu de vegades també incorpores en les teves lletres, les teves cançons. L'últim disc, per exemple, ha jugat amb el malentès, fins i tot aquest amb la polla i l'ou, per exemple, i que t'ha valgut una censura per part d'iTunes, no? Una censura de per riure, Sí. Perquè la censura és una cosa molt més seriosa, Sí. La censura franquista, però sí. És censura, encara que sigui de per riure. Sí. O l'altra cançó del mort, com es diu? Mort qui t'ha mort. Mort qui t'ha mort, quan acaben cantant volem pa i circ, no? Quin és el pa i el circ que ens donen avui dia que fa que la gent no reveleri contra el preu abusiu de l'electricitat, per exemple? No ho sé, però jo en la cançó el que volia dir és que des de certes ideologies en determinats moments se'ns ha volgut fer creure que si el poder dona pa i circ, de fet això passava, no? El panem circenses, vull dir, els romans ho feien això de pa i circ, regalaven pa realment i circ perquè la gent es posés tranquil·la, i jo tinc la sensació moltes vegades que ara no és per entrar en un jardí, però aquestes nits de botellots o com n'hi vulguis dir, a mi més que una reivindicació me semblen més un volem pa i circ. O sigui, nosaltres no volem que aquí que s'arregli res ni que tot vagi bé, ni tenim aquí una idea de com s'han de fer millor les coses. Jo crec que hi ha molta gent que és la gent directament, que el que vol és pa i circ, que el que vol és comoditat, simplement no que les coses siguin millor o funcionin d'una manera més justa o tinguin una idea massa clara sobre les coses, sinó que crec que és el poble en moltes ocasions que directament el demana el pa i circ, no és que el poder li doni. Aquest era una mica el joc de la... Per això la cançó anava per aquí, per això els collons del Pare Rababo ho fan aquells crits, aquella cosa... Bueno, és una harmonia de cor roig de l'armada russa, d'allò, i els crits així una mica histriònics, com dient lo ridícul que és demanar pa i circ. I si no ens el doneu, ja veureu, no? Bueno, diu... L'última frase diu que us fotrem. Us fotrem, no? Si no ens el doneu. I de fet, Déu-n'hi-do, aquest cap de setmana, no? A Marsella ens hem fotut bastant a la nit. Sí? Som així. No sé. Entre ells, sí. Entre ells, sí. Que no és poc, No. Avui dia qualsevol pot fer un disc a casa seva amb un ordinador. Tu tens molt fàcil perquè si et despullessis una mica més de com et despulles habitualment musicalment parlant, perquè no vas amb una gran banda aquí, bueno, quan has tocat amb coble sí, no? Però amb una guitarra i un micròfon tu ja faries pràcticament. Com t'has adaptat a aquests nous temps de la música, del món musical? És a dir, d'aquella manera tradicional de fer els discos, que com continua sent possiblement tu i com continua fent molta gent, però ara hi ha una manera de fer molt diferent, que és anar traient un disc, un single, una sola cançó, que ja ni s'ha dit en format físic, possiblement. Tu encara continues editant discos físics. No sé quin futur té això, Quants anys diries que li queden al CD? El meu cotxe ja no en té. No, jo tampoc. Clar. Jo intento vendre CDs, però no hi ha llocs on posar-los, no sé com no... Per què continuem fent discos físics? Per què els continuem fent? Jo per imperatiu vocacional, a part que des de fa 20 anys, fa 25 que vaig començar, però fa 20 que menjo només d'això, això és una raó bastant principal, i que més a aquestes edats ara aprendre a fer segons que em costaria una mica. Doncs... espera, que ens volen fer treballar fins als 75 anys. Home, m'hi espero fins que em mori, perquè la gent que fem la feina que tinc jo espero que
Jo el que vull és que em donin forces per poder cantar fins l'últim Com moment. el Johnny Cash. Sí, jo no vull això de plegar que tinc la veu maca, no, jo vull allò d'anar-me arrossegant. Hi ha cantants que han estat fins l'últim. Leo Ferrer cantava al final, que no tenia un fil de veu. Mustaquí, l'últim cop que Mustaquí va estar en un escenari, i ara el seu taloner, al Palau de la Música, va ser molt emotiu. Bueno, Toni Bennett encara està cantant, i també té 1000 anys, vull dir que... Va sortir a l'escenari a 38 i mig de febre, Mustaquí, amb 80 llargs anys, amb indiccions, per poder-se aguantar. Va fer 3 cançons que la veu no li responia, per demostrar-li al públic que fa estona que ens estem esbarallant amb el... Ja m'han advertit del forat que hi ha de la cadira aquí al mig. Doncs va fer 3 cançons fins que realment la veu es va apagar finalment del tot, vull dir que ja no se l'entenia pràcticament, per demostrar al públic del Palau de la Música que ell no podia cantar, que ell estava allà, que ell estava amb metges a l'hotel i va fer l'esforç de venir fins al teatre, va fer l'esforç de vestir-se, va fer l'esforç de pujar, va prendre medicina i li va demostrar al públic que efectivament no podia, però va pujar i va fer 3 cançons i va semblar una cosa heroica. I tu vols això? Arribar... No cal això, però no cal fer-ho tan dramàtic, però jo havia de ser el taloner i l'organització em va demanar si, ja que hi havia tota aquella gent al públic, doncs que la gent li tornaria l'entrada, perquè Mustaquí marxava bé, però que qui es volgués quedar, si jo podia fer un concert sencer, i vaig haver de fer jo el concert sencer i no va marxar gaire gent, va ser molt educada la gent, tot i que anaven a veure el Mustaquí, però hi ha un moment que és que jo estic ja vestit per sortir esperant, i el moment que va sortir Mustaquí de l'escenari va marxar el foco i em va passar pel costat el camerino i em va saludar, va ser una cosa estremidora, que m'està desfet. O sigui, a fora l'escenari se'l veia fotut, però al moment que va marxar el foco quasi bé se'ns desmunten allà, era una cosa, i després vaig saber que va ser l'últim cop que va sortir a l'escenari i va ser una cosa, no cal fer-ho tan dramàtic, però a mi m'agrada això has fet una carrera, has començat de jove dient les coses d'una manera que ara no les diries, fent coses que potser ara no faries, a mi m'agrada veure això m'interessa la manera d'haver de fer les coses de les persones, tinguin l'edat que tinguin i estiguin les condicions que tinguin, i la manera de fer d'una persona que ha viscut tants anys, que ha estat tants anys en un escenari, que estigui fins l'últim alè, com qui diuen allà, em sembla una cosa preciosa. L'últim alè literal, a més. Ho vaig trobar bonic, sí, va ser pràcticament sí, perquè va morir poc temps després. Tu ara deies que t'agradaria, mentre tinguis veu, encara que sigui un filet de veu possiblement, però que està allà cantant, la teva veu és potser el que més s'identifica, és a dir, t'escoltem i diem, és en Roger Mas, tens una veu molt identificable. Bueno, l'accent de Solsona, no? Bueno, aquesta però és bonic tenir tants accents al nostre país, no? És a dir, està bé. Repassant la teva discografia, m'ha semblat que cada cop cantes més baix, de to. Pot ser, eh? Sí, quan estava el primer disc de tots, estaves aquí tal, no cridant, no hem passat mai d'un mi, eh? No has passat mai d'un mi. I en aquest disc n'hi ha uns quants, en aquest últim? Sí? Bueno, no sé si uns quants, però n'hi ha dels de sí. Sí. Però et trobes potser més còmode amb un to. Però és veritat que els primers discos, la majoria de cançons eren tonalitats més brillants de la veu. I llavors va haver un temps que vaig descobrir que tenia un color per baix que em semblava més interessant, i llavors potser em vaig entretenir una mica massa i sí, jo crec que tinc una veu més característica per la part greu que per la part aguda, tot i que no tinc una veu greu, tinc una veu de baríton, però no és una veu de baix, tinc amics cantants que arriben molt més avall que jo, fan notes més greus i estem fent la mateixa nota, no els hi sona tan greu, per exemple, a vegades depèn és el color de la veu, no? Miquel Gil arriba molt més avall que jo i molt més amunt, és que ell té un registre, una amplitud de registre tremendo. Jo tinc 2 octaves, les 2 octaves de tota la vida. Però és un bon suc, d'això. Hi ha molta gent que només en té una, però aquests no es dediquen a cantar. Una sola nota. Bueno, alguns sí, alguns es dediquen a cantar. O només fan una sola nota, no? És així. Les flors del somni, les flors en el camí de les serps, etc, i ara totes les flors. Què passa aquí amb les flors? Amb la Florida. Què passa amb les flors? No sé. És casual, això, o és buscat? No.
No, perquè a més a mi de petit les flors no era una cosa... A mi m'agradaven les coníferes, les gimnospermes, o sigui, del món vegetal m'interessaven les plantes més antiques, més arcaiques. De fet, hi ha cactus que tenen moltes flors, però bueno, és igual, de gimnospermes n'hi ha. Però la flor en si... I en canvi apareix per tot arreu. El grup amb qui tocava, el Pac i el Fermí, es deien les flors. El Pac feia una cosa molt maca que era amb les seves amigues, els deia flor, i a Solsona hi ha tota una colla que encara a les nostres amigues i entre elles es diuen flors, entre elles flor cap aquí, flor cap allà, ai flor, com estàs avui? No sé què. Això. I ens ha quedat aquesta cosa. I ara, celebrant els 25 anys, em feia gràcia això de retomar aquestes flors del principi i que han anat sortint, també perquè la flor és una metàfora magnífica de la vida, no? És una cosa molt vistosa, efímera i fràgil, una cosa on tens la il·lusió de l'explosió de la vida i a la vegada és una cosa que es desfà en un moment, que es marceja amb una facilitat, una combinació de força i fragilitat que és una mica els equilibris que fem les persones a la vida, no? Perquè la gent podem tenir aparença, bueno, jo tota la gent que conec hi ha gent que té aparença de ser més forta, hi ha gent que té aparença de ser més fràgil i la majoria de gent que conec tot això no té res a veure amb les vides que porten. La gent són molt forts. De fet, un senyor que recordo de petit que em vaig trobar un senyor gran i parlant de la Guerra Civil em va dir que Déu no ens doni el que podem aguantar. El que podem aguantar. El que podem aguantar, sí. Perquè va dir que quedaries parat del que pot aguantar una persona sense trencar-se. I em va fer pensar molt aquesta cosa. I que les persones són molt fortes i ens trenquem però ens tornem a ajuntar. I jo en les flors hi veig aquesta cosa, hi veig aquesta lluita de voler tornar a florir, de que torni a valer la pena això, de que aquesta relació torni a funcionar, de que aquest lloc torni a dir-me alguna cosa, aquest llevar-te al dematí i voler que tot torni a valer la pena. En això hi veig les flors i crec que és una lluita que fa tothom més o menys conscient, però el fet de funcionar una persona cada dia, el fet de tenir la casa en ordre, de fer la pròpia vida és per mi una lluita perquè valgui la pena. Això que dius ara és una reflexió que has fet a partir d'aquests 25 anys, en aquest moment vital en què et trobes? No ho sé. Això m'ho has de dir tu. És a dir, no sé, tot es va collent de poc a poc. No, però abans d'aquests 25 anys, molt bé, ara porto 25 anys, n'he fet 46, que ja comença a ser una edat, m'acosto als 50 anys, que és aquella edat màgica que igual provoca una crisi dels 50. Jo després de dels 40 espero que als 50 me l'estalvin, la puc ajornar fins als 60 perquè als 40 no som posats gens res. En aquest disc, aquestes flors, hi ha una cançó precisament que dona títol, que es diu Totes les flors. La cançó diu, i em sembla que a més lliga molt amb això que explicaves de com és la gent, de ser fort, de tornar a començar, de tornar a recompondre's. Diu, hi havia una vegada una nena bonica que tenia en un sac totes les flors i caminava lenta, anava a les palpentes i escampava pel bosc les seves flors, totes les flors. I anava al seu darrere una nena dolenta que saltava amb delit sobre les flors. Ningú no la mirava, s'ho feia tota sola, la mateixa que abans escampava les flors. La mateixa nena, que això és com un conte, a més. Sí. Oi? La mateixa nena que per un costat fa el bosc bonic i després l'espatlla, no? Però suposo que després el tornarà a fer bonic. És el que fem tots, això. A l'Antic Testament, l'Eclesiastès, de fet, és com una... Bueno, és com fer un conte de nens amb l'Eclesiastès, amb allò de que tot té el seu temps i el seu moment sota el sol, hi ha un temps per riure, un temps per plorar, un temps per construir, un temps per destruir, i aquesta cosa cíclica del temps, no? Que fa... Bueno, tenim aquesta idea del temps com una cosa progressiva que va de més a menys, que anem cap a un lloc que tot té un principi i un final, i en les societats ancestrals la concepció del temps no era així, en la majoria de les societats primitives. El temps era una cosa que anava donant tombs.
no percebien aquest progrés. Nosaltres tenim aquesta idea perquè l'evolució de la tecnologia des de la revolució neolítica fins ara és tremenda, fa 70, 180, 200.000 anys com a molt que hi som aquí com a espècie, i d'aquests 70, 180, el que sigui, perquè és igual la data exacta, fins a la revolució neolítica són un piló d'anys en què la nostra vida no hi havia cap tipus d'evolució tecnològica pràcticament la vida durant generacions i generacions tot era el mateix. El nostre funcionament intern, la bèstia que portem a dins, és més propi que ha de tenir moltes coses encara de tots aquests anys, perquè són molt pocs els anys. La revolució neolítica fins a la revolució industrial i la revolució tecnològica actual és que ara és una cosa que està agafant una velocitat, les vides canvien, la manera de relacionar-nos, a les vies de comunicació... Però no sempre per bé. És bèstia. No. Bueno, per bé o per mal, jo crec que en general és per bé. Jo soc optimista en l'evolució de la humanitat. Jo crec que almenys el tros de món que ens ha tocat viure, les cotes de violència que hem de viure a les nostres vides cada cop són menors, penso jo, vull pensar que això i si tira enrere... I tenim medicines, curem malalties que abans no es podien curar. També és veritat que ara es curen malalties que abans no existien, possiblement, no? Bueno, perquè abans igual ja no tenies ni temps de tenir-les. Ni temps de tenir-les, correcte. Amb 40 anys ja s'acabava la vida. Clar, una cosa... sí. A mi em fascina aquesta quan penso en això, amb els anys que fa que correm per aquí. M'agrada molt escoltar-te perquè trobo que ets una persona extraordinàriament culta, però el que no és pas veritat. Doncs, home, ho dissimules molt bé, perquè clar, comences a parlar que si del neolític, que si la revolució... Soc curiós. Upa, mira, ara m'ha passat... Ara m'has consolat. M'ha passat a mi ara. No, això és perquè vaig començar carreres universitàries però em vaig acabar cap. Bueno, doncs benvingut al club també. Alguna noció em va quedar, però no. Però per ser cantautor s'ha de tenir una certa cultura, s'ha d'haver llegit, s'ha de ser una persona amb uns coneixements... No. O sigui que tu ets una persona culta per vocació, encara que tu diguis que no. No, l'únic que s'ha de tenir és alguna emoció per compartir i una gota de talent i una mica de dedicació, bueno, molta dedicació de treballar com tothom, vaja. És el que fa tothom que li surt alguna cosa mig bé, amb la sort sola no n'hi ha prou. També hi ha gent que fa... O sigui que el factor sort existeix també. Hi ha gent amb talent i amb dedicació que tenen mala sort. I en una feina com la meva passa, és habitual. Sí que és veritat que tu ets una persona afortunada i et diré per què, perquè t'has trobat a la vida una persona que es diu Xavier Guitó. Oh, sí. El Xavier Guitó és un músic extraordinari. I tant. És de Berga, em sembla que és? Sí. Que sí. I fa molts anys que t'acompanyen les produccions, la composició... Alumne del Manel Camp. Perdona? Alumne del Manel Camp, format aquí a Manresa. Com és d'important tenir algú al teu costat, en aquest cas al teu costat, no? Que fins i tot és capaç de transformar una cançó? Tu arribes i dius, Xavier, mira, tinc aquesta cançó, i després possiblement t'ajuda en la producció, a fer-la, a aixecar-la. Com és d'important tenir algú així? Que escolti les cançons que tu portes amb orelles noves. És molt important tenir... Jo sóc una persona de fidelitats, diguéssim. O sigui que m'agraden les novetats i m'agrada descobrir coses i m'agrada voltar, però a la vegada sóc molt domèstic. Sóc allò, saps que era el centaure aquest el centaure mític que dispara una fletxa a l'infinit, mica, jo em sento una mica identificat, com un centaure que va disparant fletxes al cel, però té les paulles d'un cavall clavades a terra, vull dir que al mateix temps que assumia molt a l'hora de la veritat. Estem aquí, va ser que anem fent així, però estem aquí fent toms. I aquesta cosa domèstica amb el Guitó jo crec que la compartim, no sé si és una cosa de una herència carlina, perquè Solsona i Berga són terres carlines fortes i deu quedar una mica aquesta cosa que ens agraden les coses fermes que sabem com són, que el pam de terra on estem, vull dir, assumiar, i llavors coincidim amb això i clar, ajuda molt coincidir en una visió bàsica de les coses a l'hora de treballar.
Tu ets molt de Solsona, que sí? Per exemple, jo sóc molt de Manresa. Jo vaig a Barcelona i parlo bé de Manresa perquè després tenim el que tenim i no ho direm d'aquí davant. De la sang se'n pot dir però no se'n pot sentir dir. Exacte, i no ho direm davant del senyor alcalde que el tenim aquí davant, però sí que tu ets una persona que reivindica i portes amb orgull el nom de Solsona i ho trobo fantàstic, però tu vas viure a Barcelona una temporada. La meva dona diu que no hi vaig arribar a viure, jo crec que sí, ella diu que no. Bueno, ara ho explicaré perquè he tret un fragmentet molt curt que em permetràs que llegeixi del teu llibre El dolor de la vellesa, perquè el Roger Mesa a més té un llibre, no només té discos sinó que també ha escrit, no? Que és un llibre que és una mena de compendi de poemes, reflexions, vivències, memòries... Una sopa. És una sopa. Bueno, és un mapa. És un mapa a les cançons i un diccionari. Però una sopa també, sí. Parles de Barcelona i dius: Barcelona és on el país es concentra, s'obre i es tanca i es classifica. I si a Solsona em faig amb el forner i el picador del bosc, el lampista i l'arquitecte, el mestre o el gerent d'una empresa, a Barcelona només em fèiem cantautors, músics, poetes, escriptors i periodistes. El pitjor. El pitjor. El pitjor. El que s'obria per un cantó es tancava per l'altre. Solsona, més terra, i Barcelona, més pi. I sense les dues no m'explico el cantautor. La Miquela, que és la seva dona, diu que no vaig arribar a viure-hi mai, allò que comentaves, perquè mai no vaig aconseguir passar-hi més de 15 dies seguits. Però bé que molts capitalins passen cada cap de setmana a la muntanya i ningú no posa en dubte on viuen. Un dia, fent cafè en un bar de Solsona, escoltant la melodia i el ritme i el lèxic dels que jugaven a la botifarra, em vaig adonar que tot allò em començava a sonar exòtic. I en aquell precís moment en què vaig veure que el meu decorat d'infància començava a ser-me estrany, vaig decidir deixar Barcelona i enfilar Llobregat i Cardener i Riu Negre amunt fins al malic del món. És molt bonic. Jo crec que aquí expliques perfectament la teva relació i el que sents i com estimes. Que tu pensa que quan tot se'n vagi al canyet ens quedarà una reserva indígena allà. Són pocs. Som 14.000 en tota la comarca. És que això... Mira que és gran, a més el Solsona, és una comarca molt gran. I massa gent que hi ha encara. Massa gent. Tots els que pugen de Barcelona i se'n van a esquiar, o no sé, els que tenen casa cap allà dalt o cap a Sant Llorenç de Morunys, no sé. Tu alguna vegada has explicat que els del Solsonès teniu un català que no és ni occidental ni és central i que potser fins i tot us uneix més amb el català que parlen els valencians. Jo crec que és oriental la base general del solsoní, la major part del cos del nostre dialecte seria el mateix de Cardona, molt setmanal de Manresa, però com que neutralitzem les es àtones, al final de paraula canten molt, sonen molt fort aquestes es, però la resta no, perquè nosaltres diem Solsona. Solsona, aquí neutralitzem la O i neutralitzem la A. Les neutralitzem totes, excepte totes les flors. Si fossis de Balaguer, estaries dit Solsona, no? Si fos de Balaguer, almenys si fos d'Ugern, si fos de 10 quilòmetres de Solsona cap a l'oest seria Solsona. Solsona. Jo seria el Roger. No, el Roger seria molt estrany. Molt estrany. Sí. Jo crec que és oriental, però és un parlar de transició entre els dos. I és una cosa que els solsonins, la veritat, que estem una mica orgullosos. A més, hi ha l'accent d'Intramuros, hi ha l'accent de dins. La meva iaia, de petita, sabia de quina partida del vinyet de Solsona era una persona per l'accent. Això ja és tenir l'oïda molt fina, eh? Sí, això avui dia és impossible. Però veus que l'oriental és a 4 quilòmetres, el Cardener està a 3 minuts en cotxe, i a les cases de pagès d'Olius es parla com a Cardona, ja. És oriental totalment. És una franja molt petita, el solsoní. Quant temps t'hi vas estar a Barcelona? Jo diria que 2 anys. Després pujant i baixant molt més i tenint casa allò temporades, però el que jo entenc per viure que és 2 anys. El que passa que sí que cada 15 dies acabava pujant. I a Barcelona vas fer grans amistats, malgrat el que puguis dir, com per exemple el Quico Pi de la Serra. Si ara vingués una persona... Clar, tu per exemple has tocat, ho tenia per aquí, has tocat
a tot arreu, has tocat a França, Cuba, Itàlia, Uruguai, Sèrbia, Estats Units, Hongria, Brasil. Si algú de Brasil o de Sèrbia li haguessis de dir que a Catalunya tenim una persona que es diu Quico Pi de la Serra, com li explicaries qui és el Quico Pi de la Serra? I qui és el Quico Pi de la Serra per tu? Bueno, per mi és un amic, perquè és que és una persona molt carinyosa. Jo li tinc un afecte molt gran i el sento retornat aquest afecte. I llavors l'admiro molt com a músic jo penso que és un dels grans cantautors d'aquest país, que tothom en coneix el nom, que la gent que va viure a l'època de la nova cançó doncs el va escoltar i el té en compte, però jo crec que així com la Maria Mar Bonet o Lluís Llach o el Raimon doncs van passar els anys i van seguir treballant bueno, la figura de l'artista es van cuidar una mica del seu artista, i el Quico jo crec que era a vegades he dit que era un punk abans la letra, perquè no existien els punks, però l'actitud vital ell és previ, però l'actitud, bueno, és un beatnik, no sé, però és un distrauer i té una actitud de nen d'enfant terrible i bromista, no? Sí, molt bromista, i llavors crec que això tampoc, i llavors no s'ha preocupat ell i jo crec que faria falta un recopilatori de les grans perles de la discografia del Quico de la Serra, que és extensíssima, perquè la gent tornés a tenir present que ja les havia sentit les grans cançons seves més enllà del meu carrer i la gent de la meva edat el coneguessi, perquè de la meva generació jo crec que conèixer realment la figura del Pi de la Serra, la discografia una mica, hi ha perles, hi ha coses divertidíssimes, hi ha cançons molt bones, hi ha cançons tendríssimes, hi ha una cançó que es diu Suau, que és una cosa realment extraordinària, és de les millors cançons que he sentit mai. I és un gran bluesman que en aquest disc toca la guitarra i toca un blues. I és un bluesman que no és músic. A mi és que m'agrada molt la part distralera del Quico, és una part que també m'hi afegeix aquesta tendresa, aquest animalot, d'aquesta cosa, i tocant el blues també té això, té un punt brut, poc polit a l'hora de tocar, que per mi li dona una veritat, una autenticitat d'artista. El blues com a gènere sorgit de la part més baixa de la societat que vivia, i ho ha de tenir, això. Exactament, jo crec que per això li queda tan bé el blues, crec. Bueno, que li queda tan bé, és que em fa un cada setmana, és que el Pi de la Serra em farà 80 anys l'any que ve i cada setmana composa un blues, és un treballador incansable, ell viu fent cançons constantment. Això també és una altra cosa. El Quimi Portet també viu fent cançons totalment. Jo no puc, jo pico contra l'avió, he de deixar-ho descansar fins que no torno a trobar una veta i em tornen a sortir, perquè constantment no puc. Jo deia que era bromista perquè sé que alguna vegada ho has comentat i que t'ha fet bromes a tu bastant, no salvatges, però molt desconcertants. A mi salvatges no em va fer cap, però quan vam tocar el teatre principal del COI, la de la guitarra aquella que bueno, la guitarra me la va desafinar, no em va dir, bueno, érem una calçotada amb tota una colla de gent i gent que no coneixia i això, i el Quico els hi va dir bueno, fa anys d'això, clar, jo era més jovenet, i el Quico els hi va dir, aquest xicot toca molt bé, té una cançó molt maca, que veuràs que a mi m'agrada molt que fa així, i em dona la guitarra i em diu, toca'ls aquesta cançó amb aquesta gent, saps, com si fos un nen, jo, agafa-la i toca'ls, i em començo a cantar i toco, i la guitarra no anava res alhora, me l'havia desafinada tota, expressament perquè fes allò i em trobés així a veure què feia en aquella situació. Però en canvi aquesta desafinació la vas aprofitar, no? Sí, perquè clar, no ho va desafinar de qualsevol manera, va fer una afinació alternativa i em vaig quedar pensant que raro, primer vaig pensar que malament i després vaig pensar, no, però això té una lògica, això, mira, si fas així això funciona, i llavors em va dir, no, si és que te l'he afinat així per tal, però era per fer la broma, i jo em vaig passar aquella calçotada i em vaig passar la tarda al sofà i em vaig anar cap dins amb la guitarra, anar provant amb això que m'havia fet el Quico, aviam com, d'aquí va sortir la que comentaves mira, la cançó Sota l'Om molt bé, va sortir molt bé.
Això que comentaves del teatre del Coi també crec que bastant èpica, no? Aquesta broma, aquesta innocentada que va fer. Bueno, vam fer les proves de sol a tarda i vam anar a descansar a l'hotel abans del concert i al vestíbul es va començar a posar molt nerviós i em va començar a dir, escolta, la gent del teatre aquí, que els conec tota aquesta gent, estan molt enfadats perquè algú s'ha emportat tots els penjadors del teatre, de tots els camerinos, i això jo a mi m'han dit que ha sigut tu i m'hi sembla molt malament perquè jo he vingut aquí amb tu i ara em fas quedar a mi malament a mi, aquesta gent que diran que no sé què, i fes el favor d'anar a l'habitació i portar-me tots els d'allò, que dic jo, que compressió, però què dius que no? I anàvem pujant cap a l'habitació, ell m'anava empenyent cap a l'habitació i no en tenia, i m'estava posant nerviós, i al final em va tocar una mica la moral, i al final vaig acabar obrint la porta de l'habitació i em va fotre una empenta i va entrar ell amb mi, m'obre l'armari i em diu, i això què? Què hi fa tot això aquí? I tots els penjadors del teatre dins el meu armari de la meva habitació. Que no sé com va entrar ell, com s'ho va fer. Això no ho podia fer ell sol. No, clar. És que hi havia tots, era una cosa extraordinària el que hi havia allà. De fet, jo no entenc per què hi havia tants penjadors al Teatre Alcoi, tampoc. Hi havia molts més penjadors del que hi ha en un teatre normal, no? Doncs sí, coneixies gent allà, suposo, i amb els seus amics doncs van fer la broma. Però érem ell i jo sols, la broma va ser per riure ell sol. No hi havia ningú més. No és allò que dius, porto aquí tots els amics perquè ara riurem tots. No, ell i jo sols allà a l'habitació, i la cara que vaig posar quan els vaig veure però i el bé que s'ho va passar. Però és que la va aguantar encara una estona. És que és mal parit, perquè un cop ja has vist que m'he quedat parat, ja podries dir que has sigut tu, no? I no, encara va seguir allò, ho veus? Som tots aquí, i allò, com ho has fet això? No sé què. Bueno, mira. Roger, arribem ja pràcticament al final, arribem gairebé a les 8. A aquesta hora sempre convidem al públic, si hi ha algú que vol fer alguna pregunta, li vol dir algunes paraules al convidat, doncs ara és el moment de fer aquesta pregunta. Parleu ara o calleu per sempre, que es costuma dir en aquests casos. No sé si hi ha algú que li vulgui fer alguna pregunta al Roger, algun comentari, algun elogi, sobretot. Les coses lletges les dieu de manera anònima per internet, que és com es fan avui dia els comentaris a l'Instagram. Fas un compte bé de Twitter? Un compte de Twitter. Hi ha algú que li vulgui fer alguna pregunta? Això tinc moltes ganes de fer-ho, tu. Veritat. Perdona, tenim un micròfon per aquest senyor? Pregunto. No, més que res perquè la gent que està veient això des de casa seva per YouTube. Sí, ja repetiré jo, cap problema. Tenim en compte que el món de l'art és molt concèntric i que Barcelona activa, d'una manera activa, el fet que visquis a Solsona, que deixis de Solsoní i, com que diu, en lloc d'anar a muntanya baixes a la plana, de la mateixa manera que vas a la plana pujant a la muntanya, t'afavoreix o et va a la contra a l'hora de mantenir-te en el pòdium? Repeteixo jo la pregunta o l'agafes tu? Miro com es diu això? Com es fa? Incloure la resposta. Sí, incloure la pregunta en la resposta, exacte. Jo crec que això això del fet de ser de Solsona, si afavoreix o no afavoreix, és una mica la pregunta si el fet de ser de comarques a vegades afavoreix o no afavoreix davant d'una ciutat com Barcelona tan gran. És una pregunta que es fa molt sovint i jo com més va, més tinc la sensació que Catalunya i Barcelona són una mica la mateixa cosa, O sigui que Catalunya és més Barcelona que no ens pensem i Barcelona és més Catalunya que no es pensen ells, en el sentit que si vius al mig del massís central de França, París sí que és realment una cosa lluny, no? O segons on visquis d'Espanya, Madrid pot quedar lluny, però excepte potser la Vall d'Aran i de les Terres de l'Ebre i algun lloc, la major part del país està molt a prop de Barcelona, no? Fins i tot Solsona, que a la gent de Barcelona els hi sembla que això tan lluny, a Solsona estem a 35-40 minuts d'aquí Manresa i amb una hora i 20 ser a Barcelona no és excessiu tenint en compte que vivim a Solsona. Llavors hi ha moltíssima població que viu a una distància molt raonable. L'altra cosa és que sigui un cotxe i que l'altre el transport públic, això és un altre debat, no? Però la distància real és poca. Llavors jo crec que a la pràctica som tots una mica barcelonins i que
i que crec que ni afavoreix ni desafavoreix. El que passa és que potser sí que a vegades pot haver-hi un punt d'interès pel fet de... O sigui que el fet de ser de Solsona pugui tenir un punt exòtic, potser per alguna persona el pugui tenir, però no crec que... Jo crec que som bastant els mateixos i que la cosa funciona i que no s'explica com som la gent que vivim a Manresa, a Solsona, a Vic, a Vilafranca, a Igualada, a Mataró, sense Barcelona crec que no s'explica. Som gent que vivim en un lloc, en una gran ciutat, amb un pol cultural com és Barcelona, a un tir de pedra. Jo crec que això és una cosa extraordinària, és una gran sort que tenim els que no vivim a Barcelona, que la major part dels avantatges de Barcelona diria que els gaudim igual els d'aquí que els que viuen a dins, penso, jo ho veig així. Potser va per sectors. Aquesta setmana jo parlava amb una persona del món editorial i tot el contrari, es queixava que si no pertanys a aquests grups, aquestes el meu mànager és de Valls, per exemple, veus? Jo soc de Solsona, el mànager és de Valls i les dinàmiques entre manejaments... Us trobeu al mig, possiblement, no? Sí, però clar, no tenir un manejament de Barcelona, això sí que és una cosa que en algun moment pot haver penalitzat, que la discogràfica sí que és a Barcelona, però el manejament és a Valls i Valls és una altra cosa. Tarragona ja queda una mica més separat, no? Bueno, que ja no és ni Tarragona, és Valls, ja és ni Tarragona o Reus, que encara són pols d'atracció. Però això vull dir que crec que cada cop hauria de tenir menys sentit. Evidentment, fa uns anys en què les comunicacions eren més complicades, doncs, recordo la carretera Manresa quan jo era petit, era una hora. A mi quan em portaven al pediatre de petit tardava una hora a venir a Manresa. A Barcelona 2 i a Lleida 3. I allò estaríem al 93. El prefix de Solsona de telèfon era el de Barcelona. Perquè és lo lògic, és que nosaltres caiem cap al Riu Negre, va cap al Cardener. Som cardenerins. Algú més vol demanar alguna cosa al Roger? No? Sí? Hola. Només una pregunta o una observació. Jo crec que en Roger Mas ens hem emocionat amb moltíssimes cançons, n'has dit algunes, però fins i tot alguna versió com aquella de Laura, magnífica, el dolor de la bellesa, la pluja, tantes i tantes. Fins i tot hem tingut atacs de riure en un concert memorable, Salt, que tots recordem els que hi érem i que la cançó va... Verdaguer, aquell Verdaguer... 17 minuts, Un dia somni que era una vella, no? Van ser 17 minuts l'atac de riure aquest. Bufa. Sí, està gravat. Però ho tinc gravat. Hi ha una cançó que m'imagino que té un vincle amb un poema de Goethe. El rei dels verns. Sí, no? I que penso que, trobo meravellós el poder que té la música de poder connectar doncs un poema escrit el 1782, sí. Exacte, i que va musicar un líder fantàstic, Schubert, Erken, amb una versió de Roger Mas, que cada vegada que la sento, la teva, em recorda aquella de Schubert, i cada vegada que sento... Schubert és molt millor, Tots són molt emocionants, i no era una pregunta, és una reflexió de com de meravellosa és la música, no? Que et permet fer unes connexions que amb 2 anys de diferència doncs, d'un mateix poema es poden arribar a emocionar amb 2 estils molt diferents, no? És que som els mateixos. Tenim aquesta fascinació per la novetat, i a més a la societat de consum doncs, hi ha aquesta cosa que tot ha de ser extraordinari, tot ha de ser, fins i tot quan nosaltres ens toca fer un disc i vendre'l perquè clar, volem vendre el disc perquè volem fer concerts i tal, ens toca sempre explicar lo fantàstic, meravellós que és tot, la novetat, i clar, i al final el sentiment és el mateix, no? Del que hi podia haver el 1782 quan es va escriure aquest poema, que el que puguem sentir nosaltres ara. Les històries humanes s'assemblen molt, i això per mi és extraordinari, que som bèsties que venim de lluny. A mi això m'emociona, aquesta cosa de poder anar saltada d'un segle a l'altre. Ara fa poc he vist una sèrie documental molt curteta en què el Paul McCartney
explica el procés de gravació de les seves cançons, amb els Beatles... Amb el Rick Rubin, és aquest? Sí, correcte. El tinc pendent. És boníssim. I, clar, un acaba, si t'estimes la música, com és en el meu cas i, evidentment, el teu també i molts dels que esteu aquí, és emocionant, t'emociones veient el Paul McCartney, als seus gairebé 80 anys, emocionar-se recordant, per exemple, George Harrison, no? Que, parlant del My Guitar Gently Weeps, que diu, fixa't si era generós el George Harrison, que en aquesta cançó que era seva i un solo de guitarra i va deixar que la fes l'Eric Clapton, no? Per exemple, i veus que ell s'emociona quan explica això i ens estem emocionant en coses de fa 50 o 60 anys pràcticament. És fantàstic, molt fantàstic. Escolta, acabem ja i no sé si ho has notat però no hem parlat del bisbe de Solsona o qualque cosa. Jo crec que és una bona manera d'acabar aquesta conversa recordant que no hem parlat del bisbe de Solsona. Ni en parlarem. I ni en parlarem. Roger, moltíssimes gràcies, felicitats per aquests 25 anys. Moltes gràcies a vosaltres. D'aquí 25 anys ens tornem a trobar i en parlem dels 50. Estupendo. D'acord? Gràcies. I tant. Salut. Gràcies. Gràcies per...